La Fira Modernista 2014 s'ha saldat amb gran èxit. El bon temps ha acompanyat durant tot el cap de setmana i molta gent ho ha aprofitat per passejar pels carrers d'una ciutat que ha retrocedit 100 anys i ha tornat a principis del segle XX. Els ciutadans han tret les seves millors teles per vestir-se de l'època. Els espais protagonistes d'aquesta 12a edició han estat els habituals al centre de Terrassa: el Raval de Montserrat, la plaça Vella, el Parc de Sant Jordi, el Passeig Comte d'Egre, la Rambla i la plaça Nova. Aquest any s'ha afegit la plaça Didó, on hi ha hagut la mostra gastronòmica i degustació de productes. Un dels plats forts de la jornada s'ha produït al migdia, quan ha tingut lloc la manifestació de dones modernistes i una recreació d'un casament de l'època. Ja a la tarda, els Minyons de Terrassa han actuat davant del Mercat de la Independència. La Colla Malva ha aixecat un 3 i 4 de 8 simultanis. I a la mateixa hora, però a la plaça del Progrés, els Castellers de Terrassa han recreat una actuació castellera de l'època modernista. El teatre principal ha acollit la representació Cants del Poble, un espectacle que ha combinat un concert de sardanes amb l'actuació de tres cors, cobla, esbart dansaire i colla sardanista. Miquel Gorriz ha creat d'aquesta manera un espectacle musical recreat i ambientat a principis del segle XX. En la jornada de diumenge s'han repetit les riuades de gent pels carrers de la ciutat. Passejades dels vestits modernistes, actes al carrer, caramelles, parades, circ, exposicions, actuacions i visites als principals edificis modernistes són algunes de les activitats més destacades. Es fa doncs tota la introducció, una miqueta doncs de l'evolució del que és l'edifici i es fa doncs bastanta insistència en el que són aquests perfils arrodonits, el que és les voltes, el que és tots els arcs parabòlics, els elements decoratius. Llavors, després de fer una visita guiada pel que és l'exterior, incloent doncs una part del jardí, doncs entrem dintre del que és el saló, i en el saló és quan intervenen doncs tota una sèrie doncs d'actors que dramatitzen i ens transporten doncs en el que és en aquella època. En total, durant tot el cap de setmana, a la fira hi ha hagut 190 activitats amb 130 entitats implicades. La fira s'ha convertit ja en un motor de promoció turística, cultural i un element de dinamització econòmica. Des del 2007 compta amb el reconeixement de la Generalitat com a festa local d'interès turístic i atrau milers de visitants. Josep Uller i Roca serà l'eix central sobre el qual girarà la Fira Modernista 2015. Uller va ser un empresari català nascut a Terrassa l'any 1839 i que es va establir més tard a París. Allà va ser l'artífex de la mítica sala d'espectacles parisenca Moulin Rouge i també va ser el primer en aplicar un sistema d'aposta entre més de dues persones que s'utilitza sovint a les curses de cavalls. La Fira del 2015 també es dedicarà especialment al patrimoni industrial, coincidint amb l'Any Europeu de Patrimoni Industrial i Tècnic. El pati del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ha acollit aquest diumenge al vespre l'acte de cloenda de la Fira Modernista 2014, que també ha servit per fer un balanç d'aquesta 12a edició. La regidora de Turisme, Teresa Casals, ha fet una valoració positiva i ha destacat el fet que cada cop hi hagi més gent de fora la ciutat que visita la fira. Però a vegades els números no és tant de dir si 4.000 més que l'any passat o 3.000 menys, no? Sinó en el sentit que tothom ha participat molt de gust, cada vegada hi ha més gent vestida d'època, amb vestits molt elaborats, molt treballats, i això és molt positiu perquè fora d'aquí, quan la gent els hi dius que són centenars les persones que es vesteixen, no s'ho creuen. Llavors venen a comprovar-ho i això fa que cada vegada doncs, aquesta fira sigui més coneguda fora de la ciutat. L'Esbart Agarenc ha portat l'espectacle Trama a la ciutat, una representació de dansa de nova creació amb arrel tradicional que evoca les vides dels treballadors i les treballadores del tèxtil de finals dels segles XIX i principis del segle XX. L'ONG PATS, de preadolescents i adults amb trastorns d'habilitats socials, ha inaugurat aquest dissabte el seu nou local al carrer Francisco de Vitoria. L'associació, impulsada per un grup de familiars de persones amb síndrome d'Asperger, té com a finalitat donar suport a la gent que pateix aquest trastorn. La presidenta de l'ONG, Norma Cervera, explica quin és el dia a dia de les persones amb aquesta síndrome. Ha de ser tot com molt calculat, no? Ells treballen, la seva zona de confort és sapiguent el que han de fer, l'anticipació. O sigui, tu no pots agafar un nano amb síndrome d'Asperger i dir-los d'ara per ara canviem tot, canviem de professora, canviem de domicili, canviem inclús petits canvis, ja no t'asseus en aquesta banda de la taula, ara t'asseus a l'altra, ja el llit no està en aquest lloc, està en un altre, ha de ser tot exactament
com ha de ser sempre, perquè ells agafin aquesta sensació de tranquil·litat, de que tot està bé, de que tot va bé. L'entitat té a disposició un equip de psicòlegs i fa tallers de reforç escolar, de logopèdia, teràpies familiars i teràpies alternatives. Canviem Europa, aturem Rajoy. Aquest és el lema de campanya del PSC, que aquest dissabte ha sortit al carrer a fer campanya de cara a les eleccions europees del 25 de maig. Els socialistes han muntat parades informatives a diferents espais de la ciutat per explicar el programa del partit. El viceprimer secretari del PSC de Terrassa, Alfredo Vega, creu que les enquestes donen un punt de partida similar als resultats dels darrers comicis europeus. En aquest sentit, creu que és un gran error que el procés sobiranista marqui l'agenda d'aquestes eleccions. Vega proposa escollir entre dos models d'Europa el 25 de maig. Jo penso que aquesta campanya ha de servir primer per explicar a la gent la importància d'Europa en les nostres vides. Ho hem vist en aquesta crisi, encara serà més important en aquesta sortida de la crisi. Hem vist una sortida dels conservadors, doncs, que vol una Europa de dues velocitats, una del nord doncs, potent i una del sud, que pràcticament en unes retallades en educació i tot això, i hem vist també una proposta de Martin Schulz i els socialdemòcrates europeus, que el que volem és més Europa, avançar en la construcció europea, avançar molt més i sobretot fer de la ciutadania un compromís comú i igual per tots els europeus. Els socialistes han estat presents al carrer Pau Marçal, a l'Avinguda Barcelona, l'Avinguda del Vallès, al carrer Don Bosco i la carretera de Castellà. El Partit Popular segueix en campanya de cara a les eleccions europees del 25 de maig. Aquest dissabte, el diputat provincial Josep Llobet ha visitat Terrassa, acompanyat del president comarcal del partit al Vallès Occidental, Manuel Buenaño. Llobet ha afirmat que la seva formació és l'única que defensarà el benestar de Catalunya dins d'Espanya i dins d'Europa. El Popular també ha acusat Convergència i Esquerra de voler marxar del paraigües europeu. No podem estar plantejant contínuament en qualsevol debat el debat sobiranista. Jo crec que és una mica ja que cansa els ciutadans. Jo crec que realment arribarà un moment que hi haurà un esgotament mental per part dels ciutadans i sobretot el que hem d'explicar i dir-li molt clar és que el dia 25 tenen, torno a repetir, dues opcions ben clares. No? Si volen sortir d'Europa, que votin Convergència, que votin Esquerra Republicana o votin a l'indecís Partit Socialista, que un dia diu una cosa i un altre dia una altra, o votin, si volen continuar a Europa, si volen tindre el paraigües d'una Europa gran, és votar el Partit Popular. No hi ha una altra opció, perquè altres opcions petites no tindran mai la capacitat de poder incidir a Europa. No? El Partit Popular espera poder repetir la victòria dels darrers comicis europeus l'any 2009, en què va aconseguir 23 diputats a Espanya. Si per alguna cosa serveix Europa és per garantir el dret a l'habitatge. Això opina Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa i per això exigiran que l'Estat espanyol compleixi les directives, els requeriments i el dret comunitari sobre aquesta qüestió. Tots aquests drets que exigirem que s'apliquin a Espanya, s'apliquin a Catalunya, precisament per protegir el dret a l'habitatge, perquè les persones no tinguin que patir clàusules abusives, perquè tinguin dret a la dació en pagament, perquè hi hagi dret a una segona oportunitat. Si continua incomplint-los, com fins ara, i segueix negant-se a modificar la llei hipotecària amb els vots del PP i CiU, Milà afirma que demanaran que la Unió Europea sancioni Espanya. Per aconseguir el dret a l'habitatge, el primer punt és clau. Una moratòria immediata i incondicional de tots els desnonaments. Cal aturar ja tots els desnonaments. Després demanen la creació d'un parc d'habitatge públic començant amb els pisos del Banc Dolent posats a disposició de les famílies, la prohibició de les clàusules abusives, la dació en pagament obligatòria i donar suport a totes les peticions de la PA. Finalment, Iniciativa també demana garantir el dret als subministraments energètics bàsics. Per fer-ho, les empreses hauran de crear un fons nodrit dels seus beneficis. Iniciativa pretén que en el proper mandat es faci un pla específic d'inversions, lluitant contra l'especulació i garantint l'accés a l'habitatge a les classes mitjanes. Tot això es podria aconseguir dedicant-hi el 5% del PIB europeu, diuen. Carles Montoro ja ha passat a la història del Terrassa Futbol Club.
El seu gol en el minut 91, que ha significat el 2-3 contra el Cerdanyola, té un valor enorme. Disputar el play-off d'ascens i poder tornar 4 anys després a la segona divisió B. La bogeria s'ha desfermat al municipal de la Bòbila amb el xiulet final, amb una gran part dels aficionats saltant al terreny de joc. Entre ells el propi president del Terrassa, Jesús Fernández, i l'alcalde Jordi Ballart, que tampoc s'ha volgut perdre aquesta jornada històrica. Abraçades, llàgrimes, amb Miqui Carrillo i l'utiller Pepe Mármol, mantejats a la gespa i amb un president eufòric. Hem patit molt, patit fins al final lluitant, i bueno, a l'últim minut, i tota la temporada ha sigut així, emocionant, molt, molt lluitada, i ja dic, molt content per el treball bueno, dels jugadors, per la gent que ha cregut, per l'afició, i ja està, a celebrar-ho i a competir. Oh, això, no veies, no? Això és molt emocionant, molt emocionant. He fet a part de fer un playoff, hem endullat la gent està molt endullada amb l'equip, això feia temps que no hi ha a Terrassa. La verdad que sí, para que luego diga que se iban a dejar. No han hecho sufrir hasta última hora, han demostrado Cerdanyola ser un equipo profesional y no han hecho sufrir muchísimo. Y ahora lucharé a trabajar para intentar subir a segunda vez. La festa ha continuat als vestuaris, previ passadís que els aficionats del Terrassa han fet a la plantilla. Per la dutxa no només han passat els jugadors, també algun representant de la junta directiva i el propi Ballart, que envia aquest missatge a tota la ciutat. Home, hem patit molt fins al final, però jo penso que ens ho hem merescut. La ciutat s'ho mereix, és un gran orgull tenir un equip així. I ara, de fet, entrant d'aquesta manera, entrem amb molta moral i estic segur que ben aviat podem estar al balcó de l'Ajuntament celebrant l'ascens, que és on mereix estar l'equip en aquests moments. Aquests dies hem de fer una crida que la ciutat es mobilitzi. No pot ser que al camp hi vagi tan poca gent. Per tant, farem el màxim esforç perquè el camp estigui ple i almenys els partits a casa doncs, puguin estar assegurats. En una celebració com aquesta, el cava no ha pogut faltar. El primer en obrir una ampolla i remullar jugadors i afició, el mateix alcalde que ha acabat, com no podia ser d'una altra manera, amb una samarreta de l'equip. Toca ara posar la cirereta, aconseguint l'ascens a la segona divisió B. El partit se li ha posat de cara al Terrassa quan Pedro García ha fet el 0-1 en el minut 8 en un xut que ha desviat un defensa i que ha sorprès el porter Eric. L'equip agarenc ha continuat dominant i en el 22 Gallar, en una acció on els locals han reclamat fora de joc, ha rebut una gran assistència de Montoro per batre el porter del Cerdanyola. El propi Montoro ha tingut el tercer en les seves botes abans del descans. Els primers minuts del segon temps han estat de domini visitant i Pedro García i Montoro han pogut fer el 0-3. Però el tècnic del Cerdanyola, Toni Carrillo, ha sabut encertar amb els canvis. Primer ha entrat José Corredera, que ha retallat distàncies als 3 minuts. El Terrassa s'ha anat tirant enrere i el 2-2, que deixava els de Carrillo fora dels play-off, l'ha marcat Nico als 2 minuts d'entrar al camp. En el minut 81, Gallar podia haver canviat les coses. Montoro busca la centrada i Marc toca la pilota amb la mà dins l'àrea. L'àrbitre ha assenyalat penal, però el davanter ha xutat fora. Isaac Maldonado ha estat l'últim cartutx per a Carrillo. N'ha tingut 4 per marcar, però no ha pogut a Mèric fins que Montoro ha fet esclatar d'alegria l'afició. El teu gol més important de la teva vida com a futbolista? De moment sí, es pot dir que sí, que és el més maco, el més important i el que més desitjàvem. Ha sigut agònic, però al final el bo es fa esperar i avui ha sigut un gran dia. Ens arriba un penal, tiro fora, em volia morir. Ho hem donat tot durant tota la temporada. És veritat que en alguns partits clau hem fallat, però aquesta recta final, em sembla que hem fet 13 de 15, és impossible. Ens han de seguir, han de creure en nosaltres caiem amb ells. La veritat és que amb el 2-0 s'han ficat perfecte. Hem intentat matar el partit amb el 0-3, però no sé si el nerviosisme d'intentar saber què passava als altres partits, de no dependre de nosaltres mateixos. Hem encaixat dos gols que encara sense enterar-nos-en i al final hem estat a punt de pagar-ho molt car, però bueno. El minut 80 llarg que hem marcat ens hem ficat dintre els 4 primers, que és el que volia. Una imatge que els jugadors del Terrassa esperen repetir en unes setmanes. El Terrassa estava obligat a guanyar i esperar una ensopegada del Rubí, o si agarencs i rubinencs aconseguien els 3 punts, que l'Europa perdés a casa contra el Masnou, que es jugava el descens. En una jornada amb l'horari unificat entre els equips que jugaven al play-off i els que lluitaven per no baixar de categoria, tothom estava molt pendent de la ràdio i de les xarxes socials. El conjunt de Carrillo ha estat el primer en marcar, amb el 0-1 de Pedro García als 8 minuts. Però dos més tard arribaven males notícies des de Can Rosés, amb el primer dels 6 gols que ha marcat el Rubí, obra de Roger. El Terrassa feia la feina i Gallar aconseguia el 0-2 en el minut 22, el mateix que mata mala a Rubí. L'Europa estava empatant i això deixava fora els agarencs, però Eric Blasco aconseguia en el minut 24 fer el 0-1 per al Masnou. Esclat d'alegria dels aficionats del Terrassa, conscients que ara era el Terrassa qui ocupava el quart lloc, i més quan Aitor, de penal, feia el 0-2 per al Masnou.
Però el Cerdanyola es va voler afegir a la festa amb dos gols, que tornava a col·locar el Rubí en zona de play-off. Arribaria després, però, el gol de Montoro. El triple empat a 69 punts beneficia Europa i Terrassa, que acompanyen el Cornellà i la Muntanyesa al play-off. Sant Boià, Rapitenca i Gramenet baixen a la primera catalana. A Vilassar de Mar també, a no ser que pugi algun equip català a la segona divisió B. El Terrassa no ha estat sol a Cerdanyola en el partit més important de la temporada. Més de 300 aficionats s'han desplaçat aquest diumenge fins al municipal de la Bòbila, alguns en els dos autocars que ha posat el club i uns altres en cotxe particular. Les penyes Torrente Colorau, Curva Tòxica, Orgullo Garense i La Paca han acompanyat el conjunt de Miqui Carrillo. Un altre seguidor acèrrim de l'equip, l'atleta Jaume Leiva, no ha faltat a la cita, tot i anar amb la cama enguixada. Confiança màxima en aconseguir el play-off abans del partit. Avui m'he llevat i tenia el record de quan van pujar a tercera al camp de la Muntanyesa, ja fa molts anys, me'n recordo que es van fotre molts autocars i tal per anar en aquell camp i avui esperem que sigui el mateix, no? Sí, la veritat és que hi ha molta il·lusió, hem vingut fa una estona, hi ha molta il·lusió a l'estadi, la gent està molt apassionada i a veure com funciona tot. Esperem poder celebrar-lo al final del partit. Portem uns 3 anys esperant aquest moment de poder dir, bueno, aquest cop sí podem fer el play-off. El problema és que, clar, els dos punts de Gavà es noten molt, perquè clar, ara dependríem de nosaltres mateixos, amb un empat tindríem fet, com diuen sempre, mientras hay luz, hay esperanza, no? El descans, el 0-2 favorable al Terrassa i sobretot el mateix marcador al Nou Cerdanya, col·locaven l'equip a Garenc en play-off. Quedaven 45 minuts, però l'aficionat ho veia tot de cara. Ha estat dominant el partit i crec que el Masnou guanya 0-2 i estan en un mes. A Europa han expulsat un jugador, per tant, jo crec que tot això ja està quasi sentenciat. Estic optimista, fins i tot quan vam empatar amb el Gavà a casa, va ser un partit molt complicat, però a partir d'ara ho hem tret tot endavant. I és que s'ha de ser optimista, home, perquè estem tots aquests, que ens reunim pel Terrassa, s'ha de guanyar. Les cares han començat a canviar tant a les banquetes com a la graderia amb l'empat del Cerdanyola, però el gol de Montoro ha fet esclatar d'alegria a uns socis que han patit i molt i que demanen un últim esforç a l'equip i a la ciutat. Se enciende un poco más la llama, ¿no? Se enciende la llama que estaba medio apagada. Esto en recuerdo de mi hija, personalmente. Esto de mi niña, mi Andrea. Ya es positivo para la ciudad y para todos los que lo seguimos en los campos. Y si subimos mucho mejor, pero si no, pues seguiremos. Després de 4 temporades, el Club Natació Terrassa tornarà a jugar una final de play-off a la Divisió d'Honor masculina de waterpolo. L'equip de Dani Nart ha aconseguit remuntar l'eliminatòria contra el Mataró, en vèncer el segon i el tercer partit de les semifinals disputats a l'àrea olímpica. Ara tocarà veure's les cares amb el gran dominador del waterpolo estatal, l'Atlètic Barceloneta. Dissabte, el Natació estava obligat a guanyar per forçar el partit de desempat. Els agarencs van oferir una imatge molt diferent a la del primer partit disputat a Mataró. En cap moment els del Maresme es van posar per davant. Els agarencs van dominar el partit des del principi i van acabar guanyant per 13-8. El tercer i decisiu partit d'aquest diumenge ha començat ben diferent. Els visitants s'han posat amb un 0-2 en contra. Els de Nart han aconseguit equilibrar el marcador, però el Mataró s'ha mostrat molt més encertat en atac i no ha estat fins abans del descans quan el Natació ha aconseguit dur la iniciativa en el marcador amb un penal transformat per Òscar Carrillo, autor de 4 gols en aquest partit. A la represa, un parcial de 3-1, amb 2 gols de Carrillo i un altre de Jordi Pérez, ha estat clau. El Natació ha gaudit d'una renda de 3 gols, que ha aconseguit mantenir fins al final. La victòria per 12-8 porta els agarencs a la final. El nostre objectiu era arribar a la final, jugar aquesta final, no? De manifestar-nos clarament com el segon equip de la Lliga. Evidentment, aquesta final contra el Barcelona ja és un clar favorit. És un equip que està superior a nosaltres. Nosaltres el que esperem, bueno, és fer una gran final, aprofitar l'oportunitat que tinguem, jugar amb intensitat, amb encert, i, bueno, i si surten els resultats, pues, aprofitar-los. Però, evidentment, assumim el paper de que no som els favorits. La sèrie contra els mariners arrencarà aquest dimecres a la piscina de Sant Sebastià.